Aquests leds il·luminen molt. El sol il·lumina molt. És com si il·luminessin el mateix. Tot i que sembla que el sol il·lumina el mateix, el sol té molta més intensitat. Quants leds creieu que són necessaris per poder la intensitat del sol? Intentem-ho calcular. Si sabem l'intensitat dels leds, podrem saber com els necessitem. Però on està la caixa? Al menjador. Al cuinet. I on està la caixa, Pol? No ho sé, l'haurem de buscar. Ara, busquem. Mira, l'he trobat. Ah, sí? Ara. I quina és la unitat de mesura de la llum? Els lúmens. I té 3.600. Ara hem de saber la intensitat del sol. Ho podem trobar a internet. Aquí diu que té 6.3 × 10²⁷ lúmens del sol. Ara que ja sabem quants lúmens té el sol, hem de calcular quants leds com aquests necessitem. Jo sé on hem d'anar. Al despatx. Vale, ja està, ja està. Ara que se sap la resposta de l'operació de la llum del sol entre la llum de la tira LED, ho hem d'apuntar i apuntar la resposta. Ho podem apuntar ja, és veritat. Però quina era l'operació? 6.3 × 10²⁷ entre 3.600. Aquesta és l'operació. I la resposta era 1.75 × 10²⁵. Aquesta és la resposta. 1.75 × 10²⁵ tires leds. La nostra conclusió és que el sol té molta intensitat i necessitarem moltes tires leds per igualar la seva llum. Adeu! Adeu.